Coneixes l'illa on està prohibit, totalment prohibit entrar perquè està plena de serps? Doncs sí, existeix de veritat i és davant de la costa del Brasil. Es diu Illa de les Serps i és considerada un dels llocs més perillosos del món. Es calcula que hi viuen milers de serps molt verinoses i algunes només existeixen en aquesta illa. Per aquest motiu, el govern de Brasil no permet que la gent hi entri. Només alguns científics hi poden anar i sempre amb permisos especials i moltes mesures de seguretat. El més curiós és que aquestes serps van quedar atrapades a l'illa fa milers d'anys, quan el nivell del mar va pujar i la va separar del continent. Com que ja no podien marxar, van continuar vivint allà i es van adaptar a aquell entorn. Avui dia gairebé tota l'illa és seva. La veritat és que costa d'imaginar un lloc on els humans gairebé no poden posar els peus perquè les serps en són les autèntiques propietàries. I tu, t'atreviries a trepitjar aquesta illa encara que només fos durant 5 minuts?